Hola a tothom! Benvinguts i benvingudes a La Partida, un podcast dedicat als jocs de taula i als jocs de rol. Jo sóc en Jordi Nadal i avui m'acompanya en Joan León. Hola, bon dia, tarda, nit. I també ha vingut en Pep Planà. Bona tarda, amigues, amics. Taulaplanistes. La Partida és un podcast creat per membres de l'associació Club Diògenes, una associació de cultura lúdica ubicada a la bonica ciutat de Tarragona. Si no ens coneixes, ens pots escoltar a través d'iVoox, a Spotify i Apple Podcast. Si t'agraden els vídeos, ens pots veure per YouTube. En el programa avui parlarem del Tarragona Juga i de novetats en general. Comencem! Abans de començar, a parlar del Tarragona Juga, una petita notícia lúdica que m'han passat. Justament al Tarragona Juga em vaig trobar el bon company Joan Marc Clofent i em va dir que estaven fent un Verkami i us el volia comentar, que no se us passi. Teniu un Verkami d'un joc que es diu Successió, creat per Roman Aixendri i està coeditat per en Joan Marc i per dues tasses. Ja posarem un link a Twitter i tal, però bueno, si fiqueu Successió a Google, doncs ja ho trobareu. Successió a Verkami, el teniu. El joc és curiós, Sembla una espècie de joc així... posa que és narratiu. Diu, el rei s'està morint i no vol que el seu fill primogènit el succeeixi. Vosaltres sou els membres que ha escollit el rei per decidir qui heretarà la corona. Descobreix el primer joc de cartes narratiu coeditat per dues tasses i Joan Marc Clofent. Sí. Sembla curiós, sembla algo original, no sembla el típic joc. Vale? Així, doneu-li un cop d'ull. A més, per 20 euros teniu el joc a casa amb una bossa que posa els jocs de taula són cultura. Què més vols a la vida? Res més, no? Doncs ja està. Ara sí, comencem a parlar del Tarragona Juga. Ja fa setmanes. Havíem de gravar la setmana passada, però vam tenir... Què vam tenir? La Dana. Aigua, vent, pluja... I tothom a casa. I alarmes al mòbil sí. que no ens deixaven sortir o no ens deixaven anar a la ràdio a gravar podcast. Ostres, quin ensurt em vaig pagar jo, estàvem tan tranquil i sona allò... Sembla que s'acabi el món. I res, no vam poder venir a gravar. Gravem avui. Ja fa 2 setmanes del Tarragona Juga. Hem tingut pel mig el Dau. Podem comentar ràpidament que va ser un desastre. I... no, és broma. Quina cara. Comparat amb el de Tarragona Juga, Home, és que el Tarragona Juga ho va patar moltíssim, oi que sí, Pep? Digue'ns les dades, digue'ns una mica les dades. Mira, dades fresques de fa una setmana, però... 2 setmanes ja. 2 ja? Sí, com passa el temps. Doncs mira, els assistents que van entrar els 2 dies que va durar el festival del Tarragona Juga, 2.230 persones. Uau. En els 2 dies, que va ser dissabte matí i tarda i diumenge al matí, 2.230. Estem parlant de que podria haver triplicat o quadruplicat, perquè crec recordar que l'any passat, a l'edifici que teníem a l'IMET, hi havia un aforament molt limitat. Crec que eren 300 o 400 persones simultàniament. Es va demanar d'ampliar l'aforament i potser van entrar 500, no sé si van arribar a 1.000 o 1.000 i pico. Bueno, podríem dir, com a mínim duplicar. Hi ha gent esperant-se fora, com a mínim, aquí han capigut tots. Han capigut tots. Sí. Jo, quan vaig arribar al dematí, dic que això no ho ompliran ni de conya. Ja. Vaig veure molta taula, dic, molt espai aquí, dic, aquí no, això no s'omple ni... I al final, bueno, ja... Dissabte al matí va ser més tranquil, que és normal, sí. Però a la tarda allò estava bé, O sigui, encara podies seure i jugar i tal, però quasi totes les taules estan ocupades. Però res, si feia 2 minuts de cua, jugaves i jo crec que va estar molt bé en aquest aspecte. Hi havia quantes taules? Sí, confirmades, o sigui, segons la font principal, és a dir, l'organització, tenien 110-120 taules de joc. 120 taules de joc, són moltes taules. Molta gent. Tot un pavelló. Cada taula amb un joc o 2, perquè a vegades hi havia taules d'aquestes grans on hi havia gent jugant al Pelusses en un racó i en un altre jugaven al Brass Birmingham. Llavors teníem aquí una bona mescla de tota la família i sobretot de recalcar la participació del voluntariat, perquè més de 50 voluntaris van aportar la seva mà d'obra per explicar els jocs i per acostar a tota la clientela que venia, tots els visitants, explicar els jocs com bonament podien. Sí. Estàvem així dividits com per seccions, però hi havia tota una secció que portava Ludoforta,
que és una associació molt xula, la porta Jordi Hernández, que són alumnes seus que juguen normalment a l'hora del pati i tal, i intenta dinamitzar aquest grupet, i són superguais. Han vingut sempre, i clar, són xavals que t'ensenyen a jugar, i és com la seva activitat extraescolar, i ho viuen molt, els encanta els jocs de taula. Tant els de la Ludoforta, que són un munt, la Pere Joanera, que són de Valls, també van venir, Club Diògenes, com a nou representant. 25% de les taules ens van dir que érem. Sí? Només? Només. Si ens haguessin donat més... No. 25% de les taules. Si hi havia 100 taules... No, tantes. Calculant... Això ens van dir. Teníem moltes taules, però no sé si tantes. Bueno, jo estava en 3 taules, Hi havia moments de bogeria, Sí. Hi havia moments que estava en 3 taules. Hi havia moments que... d'una altra taula. Escolta, pots explicar? Sí. Estaves allí ja jugant amb... Bueno, mirant com juga algú, perquè has explicat. Jordi, saps jugar tal? Sí. Doncs vine aquí un moment. Arriba i encara no s'ha acabat. També saps jugar això? Sí. Doncs cap allà. Dic, bueno, tu... Sí. I, òbviament, també hi havia els voluntaris de Tarragona Juga, que és una associació més petita, tot i que organitza un esdeveniment molt gran. Molta feina. Sí, molta feina. Hem fet moltíssima feina durant l'any i se'ls ha de felicitar perquè jo... Ara es comprem cap a casa, però jo diria que va ser un èxit. O sigui, no esperàvem ser tanta gent. Al final sí que es va pagar un rètol i es va posar per Tarragona, però bueno, a nivell xarxes i tal no ho hem pogut moure tant, perquè no sé, tenim altres coses que fer. I tot i així ha vingut molta família i també molt públic juganer. Ara parlarem una mica de les nostres experiències. També van venir botigues, va venir Tesseracto, d'una botiga de Vilafranca, la Calavera Azul, que si no m'equivoco són de Cardedeu i tenen un canal de YouTube, Magic Event, que són de Tarragona, Hobby Miniatures de Reus, la Bacus, que està tot arreu. I també van venir alguns autors, vam veure el Ferran, es va saludar, el Ferran Renalies, Eloi Pujades, David Eres, en peu de joc, va venir el Víctor Arenas, ara ho dic de memòria, i el Joan Marc Lufent, com he dit abans. Així que, no sé, molt complet. Jo espero... Aquest any hem hagut d'anar insistint, no, que sí, que serà més gran, veniu i tal. Jo crec que l'any que ve ja tenim un precedent de dir que l'any passat ho vam fer molt bé. 2025, més i millor. El llistó està alt. Veníem de la segona vaga que es va fer, doncs havia augmentat, però no sé quanta gent portàvem al Club Diògenes. Jo parlo per... Sí, de la nostra associació. Jo no hi era encara. Jo anava amb el peto de Tarragona Juga. Aquest any anava una mica de comodí. On fessis falta. Però no sé quanta gent anava l'any passat de Diògenes. De voluntaris, també bastants. Aquest any hi havia molts, Es va apuntar molta gent. És que calien molts voluntaris, la veritat. És que nosaltres teníem un munt de taules, no sé si 25. Comentat la zona de prototips. Ah, sí, és veritat. Ludo va muntar una zona de prototips. Qui provava els jocs, a més, hi havia uns sortejos. Sí, exacte. Ho van muntar molt bé. Ho van muntar bé. Cada botiga d'aquestes també tenia alguna taula. Bueno, qui volia. Sobretot els de Magic Event van organitzar molts tornejos, concursos de pintura... Cursos de pintura. Anaves allí, et donaven una mini que te'l regalaven, la pintaves, t'ensenyaven a pintar-la. Aquest dubte em va quedar, La mini te'l podies quedar? Sí. Els veia allí i dic, no sé si la gent es porta la mini per pintar-se-la. Te la donaven. Jo ho sé perquè va venir a jugar una família amb 2 minis que havien pintat els nens. I dic, ostres, l'heu pintat molt bé, tal. I us l'han regalat? Sí, allí. I dic, doncs mira que bé. Sí, el de Magic Event s'ho va córrer molt, molts tornejos de Magic, de One Piece... de Yu-Gi-Oh, Yu-Gi-Oh, com es digui? Yu-Gi-Oh. One Piece. One Piece. Superocio també va fer un torneig de Age of Sigmar, de Spearhead, que va anar un amic meu a jugar. Molt bé. Tot i que no us deixaven gaire temps per acabar les partides. Sí, és que es van afegir a última hora i només van poder venir diumenge, però bueno, sí que jo dic, una mica de representació de miniatures, ni que sigui. I a més també es van fer unes xerrades, no?, abans de divendres, del cap de setmana. Es va fer una xerrada de l'autora, que ara ho direm perquè tenim aquí el seu llibre. La Sònia hi va anar, i avui ho anava a explicar la Sònia. Però avui no ha pogut venir, i sí que ho parlem nosaltres. La Maria Rosa Ruiz Morales va fer una xerrada el divendres sobre això, crecer jugando, no?, com utilitzar jocs de taula com a herramienta terapèutica. I li va agradar tant que es va acabar comprant el llibre, que és aquest, que està força bé, perquè al principi té tota la part de la teoria, però després té un munt de fitxes de cada joc. Aquí, el Zombie Kids. Mira, el Zombicide també. No sabia que se li podia treure algú. Espera, porta aquest llibre. Hombres Lobos de Castronegro. A veure si trobo... de cada joc la fitxa i com utilitzar-lo. A veure si trobo l'Station Ball.
per justificar les hores de joc. A Monstris, mira, hi ha un munt de jocs actuals, Sí. Sí. Molt bé, jo t'anava a dir que aquest llibre és llarguíssim, però clar, és que si estan un munt de fitxes sobre jocs de taula... Els primers capítols és la teoria. Lòbul temporal, lòbul parietal i lòbul frontal. Clar, hi ha com 5 blocs per treballar 5 parts del cervell. Està molt bé, aquest llibre. Jo també vaig parlar amb una persona, em va recomanar molt el llibre i la xerrada, que ja no podia anar, però sí, van estar molt contents, molt encertat portar a l'autora d'aquest llibre. Molt bé, i què vau explicar vosaltres? Què vau fer per allà? Començo jo? Sí, jo què sé, t'estic mirant. Jo primer, abans de... Jo vaig imprimir els flyers, perquè... Flyers de la taula plana. Dic, vaig amb Diògenes, però ja, si els hi foto la xapa i els explico el joc, Subscribe. Like i subscribe. Tenia aquí el flyer imprimit amb la impressora gratuïta de la feina i llavors aprofitàvem, no? Intentava fer créixer el canal també, aprofitant ja que estem allí picant pedra. No són per una. Sí, vam fer un sorteig també, vam fer un sorteig una mica promocional per difondre el Tarragona Juga. Doncs mira, tinc 2 jocs a casa que els tenia duplicats, amb l'excusa del Tarragona Juga, fem el sorteig. Tenia el Sangonera, dic, mira, en qui li toqui, si vol, li dono, i el Joan-Marc Lufent, que li signi el joc el diumenge, i així va passar. Així va passar? Així va passar. O sigui, estic molt content, perquè mira, dos jocs que vaig sortejar, els hi van tocar a 2 nois, un noi i una noia, que els hi vaig explicar jo jocs. O sigui, que eren seguidors recent adquirits, recent incorporats, i a sobre els hi vaig poder entregar en mà, això estalvia els costos d'enviar el joc. I firmats! I firmats! El del Sushi Go no, perquè no sé ni qui l'ha fet. Bueno, que el firmi també, el Joan Marc. Mira, aquest joc no és meu, però te'l firmo. I després també van liar amb els sortejos. Em volien fer algú que fes una mica de speaker aquí amb els sortejos. I vam aprofitar també per fotre una mica la xapa, també de propaganda, però està molt bé perquè el tema dels sortejos és una mica un al·licient també, no? La gent que arribava s'apuntava amb el nom i el telèfon i llavors durant la jornada del dia feia els sortejos. Llavors ja molta gent es quedava fins al final per a veure si li havia tocat el joc, no? I això fa que hi hagi molta gent allí circulant, però hi ha molta gent que estava allí. Estava quedant esperant. També els que provaven els prototips també participaven en un altre sorteig diferent, també per agrair. I sorteig d'explicadors. Per agrair. Sorteig pels explicadors. Això, tot un detall. Sí. També és una manera de dir-te no participis als altres sortejos. Mala sort. Jo vaig ficar el nom de la dona amb el d'allò. Jo vaig intentar, però no, ni en boles calentes em va tocar. I de jocs, perdó, ja acabo si voleu acabar, però el de jocs, els típics, jo vaig buscar la meva zona de confort, dic, si me pregunten aquí com es jugava el braç o el... Va sortir el braç, Sí, va sortir. El braç de Santa Tecla, no, l'altre, el bo, no? El Birmingham. Doncs res, el trio, els vaig portar l'Scout, aquests els vaig portar de casa. El Zombie Kids, amb la canalla va triomfar molt, i altres, Missió Incomplida, el Virus, el Peluses, el Can't Stop, tots aquests els vam explicar. Aquests els domines bé, Sí. El teu feudo. Els fillers, aquests... Els tenim apagats. Sí. El Hansa Teutònica vaig explicar jo, que m'agrada molt, també. La nostra zona era ja més avançada, si volies. O sigui, tot arreu era més familiar i tal, tornejos... Després jo també vaig fer un raig en baix, que és com un Mario Kart amb cartes. Ah, sí? I vaig fer diverses partides i me'n repetia i s'ho passàvem molt bé. Molt bé. Famílies jugant, va ser divertit. De fet, t'he de picar la cresta. Ma filla va jugar al raig en baix aquest i llavors quan acaba la partida diu, m'ha agradat i el vull. Està complicat. Està descatalogat, nena. Ah, sí? Què vol dir això? Què vol dir? Dic, no hi és, a la botiga no el trobaràs. Això és mala llet, No es pot explicar jocs que ja no estan a la venda. Aprofitant. Però el Flame Rouge també va triomfar un munt. Sí. El Flame Rouge no es troba, no? No? El de Devir costa molt, has de tirar de Wallapop perquè ja està bastant descatalogat i no va parar tampoc. I el hit, no? Tu vas fer partides... Jo em vaig portar el hit el diumenge. És a dir, que el diumenge que ja és més tranquil·let, dic que porto el hit i el puc explicar, el puc controlar una mica. Vaig patir, perquè estàvem... Clar, et criden pel Zombie Kids, et criden per l'altre, doncs estàs explicant i que vagin jugant i hi havia nens allí que diuen, les cartes, les fundes, que les pagarà ton pare... No pleguis. Sí, i això per dintre pensava, per què he portat el meu joc?
Sí, és molt arriscat, és molt arriscat portar el teu joc en aquests esdeveniments, però bueno, també potser venia a gast. No, venia de gust. Una funda ja entra dintre. Hi havia una biblioteca pròpia del Tarragona Juga, on podies escollir el joc i te n'enduies. Amb donacions de diverses editorials. No, i estava molt bé això, que qualsevol taula que trobessis podies ficar-te a jugar, i si no, doncs agafaves els jocs del mig i buscaves algú que et buscava l'organització, deien, algú coneix aquest joc? Doncs mira, el fiquem aquí i l'expliquem. O sigui, qui volia jugar, podia jugar. Sí, en general, sí. Em va fer gràcia Hi havia 3 o 4 amics que van vindre de Lleida, venien, que van començar amb el Hansa, després l'Smartphone Inc., després van empalmar amb el Brass Birmingham i no sé quin altre. I dic, però, xavals, però què feu aquí? Dic, moveu-vos, que us agafarà una trombosis o alguna cosa. Que siguin de Lleida, que s'han d'apuntar al club. Els hi fotrem una... Sí. Diu, no, a quina hora plegueu? A les 8:30. Diu, bueno, encara tenim 2 hores, encara li devíem fotre amb alguna cosa. Alguna cosa més. Sí, que jocs no te'ls acabaves. I tu què, Joan? No, a banda del Hansa i el Raging Baix, un diamant, jocs així més familiars. No. Molt bé. I només vaig estar diumenge al dematí. Bueno, guai. Sí, és que tampoc podem anar allà cada dia. Jo vaig estar dissabte i vaig fer només una demo a Stationfall, que vaig estar molt content perquè gent em va estar preguntant, però clar, vaig tardar tant a muntar-lo i a explicar-lo que se'm va anar tot el matí i per la tarda em van preguntar i vaig dir, ja no tinc temps, ja. no tinc més. Me faltaven 3 hores per tancar i dic, no em veig amb cor d'explicar-te'l i vaig rebutjar i vaig estar explicant jocs més senzillets. Anem a explicar el trio, no? Vaig explicar el trio uns quants cops, l'Art Society, el Dungeon Riders, l'Ecosfera, vam fer una partida també, curiosament. El Catan Energies va sortir per allí. També, no el vaig explicar jo, però després en parlaré. De Vir ens va enviar el Hard Rock, o Rock Hard, joder. Rock Hard, 1977. El Rock Hard 1977 també ens van deixar. Després en parlaré i sí, vam fer unes quantes partides. La veritat és que no vam parar. El dia següent no tenia ni veu. Jo patia, dic, anirem a la ràdio sense veu, però per sort ens van cancel·lar i mira. Gràcies a la Dana. Gràcies a la Dana he recuperat la veu per venir avui aquí. Molt bé, nois. Doncs, mira, una altra cosa que no havia comentat. Es va presentar el tríptic de vocabulari de jocs de taula i de jocs de rol, creat pel Consorci de Normalització Lingüística i que es va fer conjuntament amb bastants socis del Club Diògenes, i m'imagino que més gent, però ens el va portar Enric Garriga, ho dic de memòria el seu nom, hola Enric, del CNL. Ens va portar els tríptics i els vam estar donant i estan molt bé. Són tríptics que et surten tot de paraules en nostres idiomes. La manera correcta de... Participava també Tarragona Juga, el Club Diògenes, el Consorci, i també van buscar assessorament de l'Oriol Comas. Lògic. I també del Termcat, pot ser? Val. Bueno, suposo que tothom estigui una mica implicat. Sí, una mica, i buscar, suposo... Consens. Sí. No, la Sònia hagués estat bé perquè ella estava dintre del... Sí, avui... Us hauria explicat bé. Era un dia que hagués estat bé, però bé, al proper episodi, quan vingui... Jo el tinc a casa, el tríptic. Sí, jo també, clar. I com a creador de contingut prometo estudiar-me'l, perquè no vingui aquí dient deck building, com puc dir, construcció de piles. De piles. I en lloc de joc de putejar... Joc de fer la punyeta. Joc de fer la punyeta. Em va agradar molt aquest. Sí. Jo també podríem dir joc punyetero, però no. Punyetero. És punyetero. Home, és més fi. És més fi que putejar. La veritat és que sí. Sí. Ara sí, ja diria que hem parlat. Ja hem fet autobombo del Tarragona Juga. Anem a parlar de jocs. Que això és un podcast de jocs de taula. I hem jugat bastant últimament, cos de la vida, perquè el cap de setmana passat era el Dau. Però els membres del Club Diògenes ens vam rebel·lar contra l'autoritat de Barcelona i vam fer el nostre cap de setmana lúdic anual aquell cap de setmana. A una casa rural? Està buscat expressament, això? No, va ser casualitat. Bueno, espero que sigui casualitat. No ho vaig organitzar jo, no vaig buscar jo el dia, però em van dir, és aquest cap de setmana. I algú em va dir, coincideix amb el Dau? Dic, bé, no passa res. Parlarem del Dau? Parlarem d'oïdes. De les cues. Parlarem... Sí. O sigui, ningú d'aquí ha anat? No ha anat al Dau. Però... No he anat mai. Jo no he anat mai. Jo tampoc. Uns quants anys. I ja l'últim any vaig dir, ja no cal tornar. Perquè l'últim any que hi vaig anar, jo no sé ni quin any era, ja em va semblar massa gent, que l'edifici s'estava quedant petit i...
No som el públic objectiu, nosaltres. No, exacte. És per famílies, igual que el Tarragona Juga. Vinguin la família amb els nens a jugar, a disfrutar, a conèixer això. L'últim any... La zona desexperta, no? Molt petitona. La zona experta molt petita. La zona del Dau històric, que hi ha un fil de Twitter dels de SNAFU explicant tota la història de la secció de Wargame del Dau des de que es va crear i dient que havia sigut referent a nivell nacional d'esdeveniment de jocs de taula o de Wargames, hem passat a que ni els han trucat. O sigui, no els hi han dit ni piu, ni ostres, aquest any no podem venir, res. Aquest any no han fet res, no els han trucat, no han fet res. I els últims anys jo me'ls vaig trobar i es queixaven que estaven en un lloc que ningú sabia. O sigui, jo, que podria haver-me passat a fer una partideta i estava tot ple, és que ni ho vaig trobar, no vaig veure ni un rètol. O sigui, m'ho va explicar i dic, ostres, doncs no t'he vist. O sigui, ho hagués sabut, hagués vingut a fer una partida. I estaven allí sols, que no hi anava ningú, i tota la zona de família, tot ple. Bueno, no sé, una mica maltractats en aquest aspecte, jo crec, i pel que ens ha dit la gent. I d'èxit, sí, èxit, tant èxit que fa una mica mandra. Mort d'èxit. Sí. Massa gent. No sé, mort no està mort, però jo crec que demana crits un local més gran, un lloc més gran. Un palau de congressos de Tarragona. I més representació, no només familiar, és veritat que les famílies juguin i tal i qual, però jo què sé, que hi hagi un club diogeners com aquí, que vam ficar la nostra goteta, no?, al nostre gra de sorra al Tarragona Juga, a dir, ei, anem a ficar jocs una mica més experts, que no només s'ho vinguin a passar bé les famílies, que si ve els nois, sí, que volen fer un Station Fall o un Hansa Teutònica o el que sigui, doncs el puguin fer. I vam explicar un diamant o el que fes falta. Exacte. Pues res, ja està, ja hem parlat del dau. Pam. Pim-pam, ha sigut ràpid com tirar un dau, eh? Parlant de daus, tinc aquí un dau, perquè vam fer un sorteig com passem de temes, com canviem de tema. Vam fer un sorteig a l'últim episodi, vam dir que sortejaríem 2 jocs. Quins jocs eren, Joan? Ah, no t'ho saps. No me'n recordo. Pot ser que per l'Splendor? Vas dir l'Splendor i l'Smallworld, ja t'ho dic jo. L'Splendor i l'Smallworld, que són teus, el codi, 2 jocs digitals, a tots els que comentessin el vídeo de YouTube. I res, tinc un deuet i en ordre de com els tinc jo aquí, no sé com sortirà la gent, aquí sortia el número. Tu has contestat, però no podràs participar. No, jo renuncio. Sí, renuncio. També hi és la Sònia, espero que no li toqui, però com que no va venir, la deixem participar. Sí, la deixem participar. Bueno, no. Deixem que el Dau digui. Que el Dau digui. Que la sort digui, i després ja anirem expulsant. Ja renunciarà. Jo faig sortejos a casa amb la taula plana i li toca a la meva dona, li toca a la meva fillola. Llavors, què fem? Renunciem? Tornem a tirar-lo? És veritat, va tocar. Tu tira i que els sortejos els carrega el diable. A veure, tiro el dau. Silenci. Un 4. Aquest no compta. Oh! No, espera. Espera, com que no compta? 1, 2, 3... Hombre! Solo Marc. Aquest noi jo crec que el conec. Molt bon programa, difícil escollir-me per una. Em quedo amb el lot de Nadal. En lloc de capsa de Nadal, lot de Nadal. Perquè conec millor els jocs. Però per categories. Capsa solitària, els millors acudits. Capsa plana, neollengua amb l'excusa del cognom. Dir-li plana a una capsa no té tanca. Ai, que no tanca. Millor personalització, Capsa León, millor Tetris, Matrioshka i molt bon preu. Vaja, ens va putar tots. Pues Marc, solo Marc, t'ha tocat 2 jocs de taula digitals, que els gaudeixis. Aquests no ocupen, eh? Menos mal que no ocupen. Menos mal que no li ha tocat al Pep o a la seva dona. Sí, bueno, renuncio i ja està, no passa res. Però mira, hem tingut sort i li ha tocat al Marc. Perquè són digitals, si no, l'agafo, eh? Si no, l'agafo. Molt bé, nois, anem a parlar una mica del que vam jugar al nostre cap de setmana lúdic. Bueno, i el que hem jugat últimament, tenim una estoneta. Pep, vols començar tu? Què ens has portat? Què has jugat? Què has jugat últimament? Jo tenia un parell o 3 de jocs preparats per explicar-vos de la setmana anterior, que van suspendre, no? Doncs mira, un destacable va ser el del Sherlock Holmes Detectiu Assessor, la primera capsa, el joc aquest de deducció i de resolució de casos de Sherlock Holmes. Sí, és deducció. Són 10 casos, doncs, i al final hem acabat ja la campanya, o sigui, 10 casos. Felicitats. Hora, no, més. Hi ha casos que hem estat 3 hores o 4 o 3 dies ens ho hem fet durar, perquè estaves 3 o 4 pistes i demà treballo... Bueno, anàvem fent. O sigui, ha sigut tot un èxit. Sí? Acabar una capsa de 10 casos i que ens ha agradat.
No s'ha hagut d'obligar ningú. No he hagut d'obligar 4 ningú. capses No, per estrenar. jo dic juguem al Nova Luna i veig gent que se'n va i dic, qui és aquí? S'amaguen, no? S'amaguen. En canvi, Sherlock. dic Sherlock Holmes, diu, vinga, fiquem-nos aquí, fins a les 9 encara podem aquí... Molt bé. I hem acabat, i quan acabes, llavors et planteges, què fem ara? Més capses. Hi ha més capses? Ja te les deixaré jo. Sí. Les té totes. Les tens totes? Tinc 4 i no les he estrenat. He jugat una partida amb una còpia que no era meva. Esperes a acabar la primera per continuar. Aquest cap de setmana l'únic me'l vaig endur, però no va quadrar. No va quallar. Jo tinc un dubte, perquè jo vaig fer com 3 missions i recordo que per cada missió et donen com un diari. Un diari, és un pamflet, quasi, però et donen com un diari. Pàgina i pàgina. I dintre de les notícies hi ha anuncis i no sé què, i allí hi ha pistes, quasi sempre, sempre hi ha pistes. Però clar, al tercer recordo que, clar, s'acumulen. Llavors havia de mirar 3 diaris. Escolta, el número 10 havies de mirar tots els diaris buscant pistes? Amb alguna cosa podies trobar segons què, però molt secundari. No? Tampoc... coses principals per resoldre el cas no la trobaves al diari número 1, que igual era una diferència de 2-3 anys. Clar, va passar el temps. Un és a abril del 1890 no sé què, i l'altre és el juliol, i l'altre és el de l'any següent. Sí, van passant els mesos. Hi ha algun cas que sí, sobretot amb els primers ho vam trobar, després ja no li fèiem tant de cas tampoc, perquè al final anaves... Tu tens la nova edició, la que estan els casos separats en llibrets? Sí, un que és marró. Jo tinc l'edició antiga, que també. Tot amb un sol totxo. Tot en un llibre. Jo tinc bueno, de fet, tinc una mescla d'edicions. Perquè tinc... Doncs sí. Me'n falta una per la col·lecció. Doncs tenim el permís. Tenim el permís papal. Això vol dir, mamal, el permís mamal, en aquest cas, que el segon, que és el del Jack l'esbudellador, doncs aquest 10 casos, només amb el nom ja dius, me'l agafo. Estic esperant a veure el Black Friday, a veure com evoluciona. He vist l'oferta, Sí. No, saps quin és el problema? Que he d'agafar el segon el segon joc. Doncs avui he vist l'oferta del tercer i del quart. Però no del segon. Al 50%. Al 50%? Ja me'ls he comprat. Em falta... Ara estic obligat... Me sona, això. Estic obligat a comprar-me el segon. No, en principi no van. No, perquè van... Però la il·lusió de seguir-ho... N'hi ha un de Cthulhu, de paranormals. Però què dius? Sí, però aquest ja és el cinquè, que és un que ha sortit ara nou. No? Sí, jo me vaig plantar amb el de Assessores, pequeños... Com eren? Els de Backstreet Boys. Sí, Backstreet Boys. Backstreet Boys. Sí, els Backstreet Boys et vas plantar. No, però els nois que ajuden a Sherlock. Els Baker. Los irregulares de Baker Street. Bueno, total. No, Baker Street és el carrer on viu. Sí. D'aquí 2 dies m'arribaran el tercer i el quart. I ara queda pendent el segon. No sé si el tens tu a la venda. Sí, no. Perquè encara no l'he jugat. No perd l'esperança, Joan. Molt bé. Bueno, molt bé, hem estat parlant del Sherlock Holmes Detective Assessor. Joan, què ens porta? Doncs jo he jugat una novetat novedosa. Ah, sí? Que cada setmana l'ho dic jugant al Civilization Sid Meier's. Sid Meier's Civilization. De quin any és, Joan, aquest joc? Bueno, aquest joc d'història. Perquè primer va existir un joc que es deia Civilization de l'any 1980. Uau. Li va agradar molt a aquest dissenyador de jocs que es deia Sid Meier i va fer el joc de taula, el joc d'ordinador. El joc d'ordinador que ha sigut molt conegut, que ara estan a punt de treure la 7ª edició. Vale? Però ara jo vaig jugar la versió de 2010, que és el joc de taula del joc d'ordinador. Basat en un joc de taula. Basat en un joc de taula, no? D'aquí uns anys sortirà el joc d'ordinador basat en un joc de taula, basat en un joc d'ordinador, basat en un joc de taula. Però sí. N'hi ha més edicions, han tret una nova que és el New Dawn, però no, nosaltres vam jugar a la Sid Meier's 2010. I què tal? I és molt xulo, llarg, això sí, vam estar tot el dematí. La segona partida ja ens coneixíem les regles i això, molt divertit. Tens el mapa, vas evolucionant, vas descobrint les caselles, molt igual al joc d'ordinador, que si els colons, que si els exèrcits, hi ha pomes, vas descobrint ciència que vas desenvolupant, pots guanyar amb l'arbre de ciència, pots guanyar amb militar, que va ser al final el que va passant, que em van apallissar. Però, bueno, veu acabar? Vam acabar en un matí, 3 persones, amb l'explicació inclosa. Sí, molt bé. Sí. Es va voler suïcidar el tercer jugador? No, ho va disfrutar. Ell anava a ciència i va estar a punt de guanyar. Sí o no? Sí, el que vaig perdre va ser a mi, jo. Però bueno, coses que passen. Té mèrit, molt bé. Xulo. Guai. Vinga, va, seguim, agafem ritme. Jo m'he comprat coses de la vida, feia temps que no comprava un joc, m'he comprat Duelo por la Tierra Media, d'Asmodee, si no m'equivoco.
Ostres, tinc els autors? És que ja no diem ni autors Bruno ni Catal. res. La nova versió, són no? els de Seven Wonders Duel. Seven Wonders Duel, exacte. Són els mateixos. És Bruno Catala, Tutu i Anton Bauza. Vale, m'encanten aquests dissenyadors, És que... boníssims. I com que no tenia l'altre, dic, va, em pillo aquest. I, bueno, és això, és una reimplementació del Seven Wonders Duel, el nivell d'agafar cartes i l'estructura que es fa, cartes del dret i del revés, perquè hi hagi jugat, funciona exactament igual. Però ara tenim el tema del Senyor dels Anells, que il·lustrat per Vincent Dutroux. Vincent Dutrait. Sí. El del hit. Mil jocs brutals. El Dorado de la nova edició fa uns dibuixos molt xulos i en aquest cas ha fet un joc brutal i a més les cartes del mateix tipus les juntes i fan com un dibuix més gran. Xulíssim. O sigui, l'edició és molt guai. Res a dir. El preu, bueno... Contingut, no? 30 euros. No sé, és que abans valia 15 aquest joc. Bueno, no sé, és igual. Però està bé, m'imagino. Sí, el trobes per 22, 25... Sí, bueno... Si és 9, doncs vinga, 30. És que passen els anys, clar. 30, està bé. Per expansions dintre. I és totalment simètric, Ningú es pensi que els bons... És exactament simètric, però està fet de tal manera que no et dona... Bueno, no et dona sensació, perquè hi ha com tres maneres de guanyar. Exacte, hi ha diverses maneres de guanyar. Hi ha tres maneres de guanyar. Hi ha la carrera de l'anell, i que per fer el Hobbit ha d'arribar al volcà, al món del destino. I el dolent ha d'atrapar el Hobbit. I tens com dos... que costa explicar sense veure-ho, però bueno, ja ho veureu. Que és com una carrera, l'has de pillar, és molt guai, però al final és el mateix. Els Nazgûl, no? El Nazgûl que ha de pillar el Hobbit i el Hobbit que ha d'arribar allà. I tots dos tenen 10 caselles l'un amb l'altre i quan avança el Hobbit també avança el Nazgûl. O sigui, mai amplies la distància d'una a l'altra. És això, ja no va a punts, que això m'encanta, perquè era un rotllo que va a partir punts, has guanyat tu. No, ara és ja pots guanyar una d'aquestes tres maneres i qui tingui més presència en un mapa molt petitet, amb 6 o 7 localitzacions i ja està. Hi ha la carrera a l'anell, doncs a veure si el Frodo tira l'anell o l'altre pilla el Hobbit, el Nazgûl pilla el Hobbit. Hi ha la conquesta de Terra Mitjana, que és tenir una tropa a cada ciutat, si són ciutats, i també pots guanyar com per ciència d'abans, que ara és com el recolzament de les diferents races de la Terra Mitjana. Li diuen això. Aliats de la Terra Mitjana. Si tens un de cada tipus, pots guanyar d'aquesta manera. I el que han aconseguit al treure el tema dels punts, i només que sigui això, és que la partida al final és superapretada. Perquè hi ha un moment... No, has d'anar tot. No et pots deixar res, perquè si no, l'altre, pum, i te guanyen d'una d'aquestes tres maneres. I hi ha un moment del final de la partida que dius, a mi em va quedar aquesta. Dic, però és que si ella agafa aquesta ja em guanya. O sigui, te va forçant, dius, ostres, és que ja carrera d'anell l'he deixat córrer al principi i ara és que, que m'apilla. He d'agafar aquesta i te veus com obligat a agafar... O sigui, forces a l'altre a que t'agafi cartes que no vol per això. I al final de la partida és molt, molt, molt apretat. O sigui, jo els cops que he jugat sempre ha guanyat algú... No, o sigui, no hem acabat la partida. Sempre algú ha desencadenat una de les tres maneres de guanyar. Així que, sí, el trobo molt més intens que l'altre, que era molt difícil guanyar per ciència, era molt difícil guanyar per victòria militar. T'havies de despistar molt. En aquest no, Passa bastant. I, a més, la ciència abans eren punts. Ara... és que funciona diferent. És el recolzament de les races i és fàcil tenir algun recolzament i et dona com una habilitat que et canvia molt la partida, perquè et dona com una habilitat única i et canvia moltíssim la partida i fas combetes. Ostres, cada cop que agafes una carta d'aquest color fas no sé què. Cada cop que juguis tal, no sé quantos. Quan descartes cartes et donen més diners. I només que n'agafis una o dos ja te fa la partida completament diferent, perquè intentaràs combinar-la i explotar al màxim el benefici que et fa. Així que molt content amb la compra. Sí, 30 euros... Totalment. 30 euros avui és barat. Sí, pels temps que corren. Pels temps que corren, barat. Així que estic molt content amb la compra, ja n'anirem parlant. No li he fet moltes partides, però si el vaig jugant aniré comentant, però ara mateix estic encantat de la vida. Un joc de... És que ja l'original m'agradava molt, aquest jo crec que s'han superat. O sigui, no haver de comptar punts, clar, les partides són molt més... Bueno, potser la partida dura el mateix, però no haver de comptar punts el fa molt més èpic, molt més guai. Això ha sigut Duelo por la Tierra Media, del Modé. Pep. Jo després de... Sí, sóc jo. No, sé que ets tu, però no sé, ja si... Sí, aquí, amics, amigues, taula planistes. Sí, ese.
vam acabar el Sherlock Holmes, era una campanya, no? Entre cometes, una campanya. Llavors, amb el caliu el fragor de la batalla, dic, comencem el Gloomhaven Mandíbules de Lleó, li vaig dir a la meva dona, i va dir, vinga, va, ja el tenim aquí, des de fa pràcticament 2 anys, perquè me la vaig comprar pel aniversari i el tenia allí a la balda, que ja ple de pols. El vam treure i vam provar la primera missió tutorial. Les 5 primeres partides, de fet, diu que són un petit tutorial que et va incorporant coses noves. Heu jugat? Sí, he jugat 9. Estic encallat en la 9. A veure si continuem la campanya. Sí, en vam parlar, vam fer un episodi. Sí. Què, t'està agradant a tu? Bueno, he fet el tutorial és molt bàsic. Hagués hagut d'estudiar una mica abans, perquè, clar, quan has d'anar mirant coses... venir estudiat a casa. Vinga, va, però com se fa? I dic, espera't un moment, no? Però el tema aquest de les cartes, que jugues una part de dalt, una part de baix, o l'estratègia aquesta de jo tiro la iniciativa, no? Qui fa abans, no? No sé. Crec que el jugaré. Tu sol, solitari. Ja veurem si... Ens hem donat un temps. El tutorial són 5 partidetes. Intentarem fer les 5 juntes. Llavors ja, a partir d'aquí, donaré l'opció a qui vulgui abandonar el vaixell. Jo tiro milles i faig els 2, i si no, resetejo el joc i el jugo jo sol. Ja està, molt bé. Però bueno, em feia gràcia començar-lo amb 2, perquè amb 2 hi ha aquesta cosa de, més que res, de la iniciativa, tu no pots parlar, però un ataca o es mou abans que l'altre. Sí. Llavors... Costa escollir. Molt bé. Pep, anar molt ràpid. Parlam del Shackleton Base. Shackleton Base. Perquè em ve molt de gust provar aquest joc i sé que l'has jugat. L'he jugat un matí. Després del Tarragona Juga, em van enredar, diu, podíem fer una partida al matí, i jo, home, dic dissabte i diumenge, estic aquí jugant al Trio, l'Escaut, el Zombie Kids, dic, vinga, va, doncs anem a fotre una mica aquí de xitxa. I bueno, era una una encerrona, érem 3, i em van portar l'Andreu del club, vam fer una partida al Shackleton Base, que és un joc nou d'aquest any, crec que es va presentar a Essen. Per això ho dic, que en tinc ganes d'escoltar. Ell el tenia en anglès, però bueno, no depèn de l'idioma, i he de dir que em va agradar prou. És d'uns italians, Simone Lupiano i Mangone, no sé què, són dos mafiosos del Soprano que han fet aquest joc. Oi, el dau. Em cau el dau. Són dos creadors italians d'aquests de l'escola italiana. Ara t'ho dic, perquè Fabio Lopiano i Nestore Mangone. Sí, el nom... Lopiano i Mangone són dos mafiosos de Nàpols. I el joc és de temàtica espacial, és un cràter, Shackleton Base, es veu que Shackleton és un cràter de la Lluna, i llavors hem de colonitzar. Llavors és col·locació de treballadors, teníem els astronautes, però bueno, els astronautes de diferents colors podien fer diferents coses, potenciaven. Llavors, al final, un joc que apreta, l'amo del joc ja havia jugat 5 o 6 vegades. Clar, això passa. Nosaltres era la primera partida, entre que et va guiant una mica de millor fer això, i dius, no sé si m'està prenent el pèl o no, però bueno, l'Andreu no et prendrà el pèl. No em prendrà el pèl, dirà, és el més òptim. Al final, és un joc que apreta, al final no arribes. Volia fer l'acció, no tenia suficient, havies de pagar... O sigui, és un joc que està bé, és un euro, duret. És un euro duret, un 3,65 el té aquí, 3,65. Però que la duració de 60 a 120 minuts, i jo crec que veu anar bastant ràpid. Sí, 2 hores. 2 hores comptant que és la primera partida, O sigui, realment és un joc molt curtet, i tot i així una duresa... Però duresa entenc que et deu costar prendre decisions, perquè s'explica ràpid, em vas dir que te l'havies explicat ràpid. Sí, va explicar. Al final tu el que podies fer és anar a 3 llocs. Era col·locar el treballador al cràter de la Lluna, llavors segons l'orientació que tenien podies agafar uns recursos o fer unes... O hi havia una sèrie de contractes amb diferents empreses, que aquestes es poden anar variant, però bueno, vam jugar amb les 3 bàsiques que recomana el joc a les primeres partides, i llavors anàvem fent les accions aquestes. Al final eren 3 accions. És d'aquests jocs que apreten perquè tens poca cosa a fer i has de treure el suc que puguis, no? Està guai.
Doncs, Molt bé, si no ho sabíeu, el senyor Lopiano, Lopiano, Fabio Lopiano, és el de Three Ring Circus, el Kalimala i el Merv, i el Néstor Mangone és el Darwin Journey, Newton i Masters of Renaissance, Lorenzo Bueno, el Darwin Jr. Sí. ha tingut molta... Sí, i el Newton volada. no tant, la veritat. Jo hi vaig jugar i, bueno, €1 és com un altre. Però sí, que no és el primer joc que fan. En porten uns quants i alguns relativament exitosos. Molt Vaig bé. quedar segon, Érem tres. Vas guanyar el Josep? Vaig guanyar el Josep per un punt. Pues el I això que Josep. em va faltar una acció que dic, ostres, em falta un meteorito d'aquests, una pedreta d'aquelles que... Sí, hi havia... Estarà allí. Sí, estava plorant. Encara està plorant a casa. Encara plora. Encara plora. És broma, Josep. Joan, què ens vols Jo explicar? també vaig aprofitar aquest cap de setmana i vam jugar una novetat. El Through Ice and Snow, Molt bé. de Dos Tomatos, que van fer un... Dos Tomatos. Dos Tomatos. Està No sé per què és una editorial catalana i li posen... Pues mira, Two Tomatoes. Two Tomatoes. Two Tomatoes. Autor Fernando Eduardo Sánchez, té un pes de 3,16, que per ser un temàtic... Déu-n'hi-do, temàtic, 3,16. Doncs va ser molt divertit i sí, es nota el tema. Va fer un Kickstarter, fa poc ha arribat a botigues, i només vam jugar el joc base, no vam fer servir les expansions perquè era la primera partida. Clar. I és això, cadascú porta un dels vaixells que intenta trobar un pas pel nord de Canadà que dongui la volta per tot el Canadà. No? Vas bordejant illes, de fet hi ha una acció que és ser el capità de l'expedició i tries la ruta, no? Per on vas i tot això. I és això, l'expedició científica, descobrir espècies, intentar sobreviure, fer-te amic dels esquimals que t'ajudin. És una col·locació de treballadors força complicat, on pateixes, ho van passar malament amb el menjar, que t'havies de dedicar a caçar foques, t'havies de dedicar a anar a pescar, després també t'havies de... Clar, necessites combustible i estàs allí perdut al mar, què feies? Hi havia una acció per destrossar el vaixell, treure fusta per fer moure el motor. Sí. I clar, dius, Vas, home, madera! no destrossis més el vaixell. Calentets, home. però morirem aquí. Que no tenim. Això, total, mas madera, total. I llavors això, has d'anar a fer unes rutes que t'interessa cartografiar, has d'anar descobrint noves espècies, que també et donen punts, hi ha unes set collection... I llavors, és bastant temàtic, però mecàniques euro, entenc? Correcte, col·locació de treballadors. Molt bé. Sí, però sí que ho pateixes. I la duració, quan veu estar? Vam estar un parell d'hores. Bueno. Explicació. Amb explicació, però està bé. Segons això són 90 minuts, però nosaltres vam estar una mica encaixa. més. Sent la primera partida sempre li has d'afegir una mica. Molt bé, molt bé. Molt xulo. Això ha sigut el Through Ice. Through Ice and Snow, de Two Tomatoes. De Dos Tomatoes, has dit? Dos Tomatos. Jo vaig fer una partida al Rock Hard 1977 i us comento, em va agradar bastant, Bueno, bastant, m'agrada molt, la veritat. I res, comentar-vos, és un euro de col·locació de treballadors, però és molt temàtic, com has dit tu. Mecànica euro, però realment va d'intentar-te convertir una estrella del rock dels anys 70 i allò no podies anar d'una altra cosa. La producció és espectacular. No, de fet, estàvem jugant i vaig preguntar quan creieu que val aquest joc? I diu, amb els temps que corren, 70, 80... No, 45 euros val el joc. Està molt bé el que porta pel preu que té. Els bitllets tots són diferents, que vaig al·lucinar. Dic, hòstia, no calia que tots els bitllets tenen com dibuixets. Saps? O sigui, són bitllets tipus dòlar i tots tenen dibuixets. El marcador de torn són pues. Les figuretes són de matraquilat, que podies ficar un peón. No sé, els caramelets. Els caramelets. Això ho he sentit. Els caramelets són caramelets, o sigui, són de fusta, però vull dir que té molts detallets a nivell de producció que està molt bé. I llavors és molt temàtic. Portes una estrella del rock emergent i tens una feina i vas fent accions allí per... Bueno, doncs, una de les primeres accions és intentar gravar una maqueta, anar a practicar, vas aquí, doncs això, pots practicar. Tens com 3 medidors que també són com un ampli amb el d'això. O sigui, la producció és xulíssima i sents que és molt temàtic. No? Ostres, a veure si tinc temps, em salto la feina un dia i vaig a gravar la maqueta perquè és que si no la gravo, és que la meva feina és de matí, ja com matí
nit i matinada i pots fer accions. Com cada dia pots fer una acció de cada, però en algun moment del dia has de treballar. I sempre et coincideix, t'aixafa coses i pots deixar la feina. Però clar, necessites pasta. Et foten fora si faltes 3 cops, però necessites pasta. Al principi necessites molta pasta. Ostres, per gravar la maqueta necessites pasta. Si vols gravar el disc necessites pasta. Si vols contractar un pipa necessites pasta. I llavors si deixes la feina molt aviat, malament. I no sé, les sensacions molt bones. Tot el tema dels caramelets, bueno, és com una metàfora amb la coca, i et deixa fer accions extra. I és divertit. Té un punt d'atzar, un punt que no tens euro. Si et passes, has d'anar a rehabilitació. Vas prenent més i més i més, i cada cop és més fàcil que hagis d'anar a rehabilitació. Si prens molta coca és fàcil que... I és tirant un dau, que jo estic segur que algú dirà és que la mecànica aquesta, tirar un dau... Però bueno, és un joc que té un dauet, tot i que és una col·locació de treballadors, i ja cert que ningú esperi un joc de ciència exacta, de fer jugades, de combos, no, és molt temàtic, té aquest punt i fins i tot quan et drogues, a vegades t'han pres el pèl i és droga blanda i no tens l'acció extra. I algunes tens doble acció, o sigui, com que t'has fotut allí un subidon i pots fer moltes coses. Així que, bueno, és molt guai. Jo ho vaig disfrutar molt. La partida no estem a favor del consum de caramels de cap tipus. De cap tipus, no, deixar-ho clar. Caramels virgínies. Deixar-ho claríssim, això. Nois, no us hem quedat sense temps. Jo tenia moltes ganes de parlar. Sí, si vols una pinzellada d'un minut, res. No, deixem-ho el proper dia. Vindràs més dies, no, Pep? Vindré més dies, no sé. Si em sí deixa la dona, vindré més dies. Vindràs més dies. És quasi les 7:30 i és hora d'anar tancant el programa. Bé, fins aquí el programa. Avui hem parlat sobre la Fira Tarragona Juga i dels jocs que hem jugat últimament. I ara us toca a vosaltres, oients. Què us ha semblat la Fira de Tarragona Juga? Què us ha semblat la Fira del Dau? Jo tinc molta curiositat que la gent ens digui què li ha semblat el Dau. Tant si veu venir a un o a l'altre, feu-nos-ho saber, ja ho sabeu, a les nostres xarxes socials. Estem a Twitter, és a dir, X, com @lapartidapod, i a Instagram com @lapartidapodcast. Pep, Joan, merci per venir, com sempre. Moltes gràcies, fins una altra. I a vosaltres, oients, gràcies per acompanyar-nos. Esperem que ens escoltem aviat. Bona nit, jugueu vosaltres que podeu i fins la propera partida.